Bon dia al dematí, dimecres, toca'm els ous, dia 16 d'octubre del 2024, un dia menys per l'estiu. Deixa'm fotre'm el micro, que llavors és que no se sent bé, és que no sé què. De vegades tampoc hi ha molta diferència, però bueno, poder que em compri un micro més bo. Bueno, heu de fotre de la meva vida, mare meva. A veure, avui que és dimecres, mitja setmana, depèn, si la comptes sencera, de dilluns a diumenge, seria més aviat dijous. Mitja setmana hàbil, poder sí, que és mitja setmana. A mig dimecres és mitja setmana. Ara, a l'hora que estic gravant jo, que són les 5:26, podria estar a més de mitja setmana. Ja anem de baixada. Ja anem rodats. A veure, efemèrides del dia d'avui, tal dia com avui, però del 1843, en ple segle XIX, XUX en romà, Dublín, capital d'Irlanda, no confondre Irlanda del Nord, capital Belfast, Dublín, capital d'Irlanda, William Rowan Hamilton formula els nombres quaternions. Merda de notícies, això. Jo m'esperava trobar, perquè hi ha vegades que no les miro abans. Les poso aquí i després les dic per veure si em sorprèn. Què són els nombres quaternions? Que m'he pensat que era Rowan Atkinson. He pensat, mira, deu ser el nom verdader de Mr. Bean. Els quaternions són una generalització dels nombres complexos, de tal manera que si un nombre complex defineix dues dimensions afegint la component, i cal recordar que i al quadrat és igual a menys 1, un quaternió defineix quatre dimensions afegint les components i, j, k, de manera que i al quadrat és igual a j al quadrat és igual a k al quadrat és igual a i, j, k igual a menys 1. Es pot resumir... Què collons és això? Mare de Déu, senyor, no hi havia més dies per fer efemèrides? En sèrio que s'ha de fer una efemèride dels nombres quaternions, que deuen ser molt importants, i segurament ara hi deu haver algun matemàtic que deu dir Enric, nombres quaternions, què faríem a la vida sense això? Bueno, doncs el mateix que faig sense el logaritme neperià. No l'he utilitzat mai. Doneu-me, si voleu, a comentaris, usos dels nombres quaternions, perquè igual se m'està escapant alguna cosa aquí. El 1854, 11 anys després, i a Dublín, anem a Dublín avui, neix l'escriptor Oscar Wilde. Aquest sí que us sonarà, Oscar Wilde, amb una E final, no Oscar Salvatge, Oscar Wilde E. Que també us sonarà, però igual tampoc seríem capaços de dir alguna novel·la d'Oscar Wilde. Bueno, poder sí. Frases d'Oscar Wilde, això sí, aforismes. Sé tu mismo, los demás puestos están ocupados. Que no sé si ho va dir així en castellà, sent dublinès, ho devia dir en un anglès irlandès. Però bueno, com que és un aforisme en castellà, que dona més credibilitat. L'emmarc us ha parit a tots. Hòstia. 1934, en ple segle XX, els xinesos comunistes... Quins són els altres? Els capitalistes, que m'he perdut jo ara també. Els xinesos comunistes, sota la guia de Mao Zedong, inicien la seva llarga marxa, que deu ser una marxa llarga, pel que pinta, el que diu aquí. El mateix Xina, 1964, 30 anys després, detona la seva primera arma nuclear. No diu on la detonen. Cuidado amb les armes nuclears, que les carrega el diable. I el 1978, Roma, el cònclave, bueno, no hi veig accent aquí, conclave. El conclave proclama papa Karol Wojtyla, que perquè tothom té molt clar que Karol Wojtyla era el papa polonès Joan Pau II, no el primer, que va durar 4 dies. 4 dies, no literals, molt pocs, 20 i pico a 30. Aquest senyor va durar molt més. Tenim molt clar que Karol Wojtyla és un dels primers polonesos que coneixem, juntament amb Lech Walesa, i que ara poder li ha passat per davant Szczesny i Lewandowski, però en aquell moment Karol Wojtyla era lo más. Ara coneixes més a Karol G que Karol Wojtyla, però en aquest cas Karol és un nom masculí. Bueno, dades d'avui que podrien ser una efemèride a futur, o no. Ursula von der Leyen, que té nom de malvada de Avengers. Què, la nova pel·lícula d'Avengers? Hòstia, hi ha Ursula von der Leyen. Von der Leyen també sembla una víctima de Dràcula. Què? No, presento Baró von der Leyen. Ursula von der Leyen, cuidado, ha aplicat una mesura a Europa. La mesura més polèmica. La creació de camps d'immigrants fora de la UE per poder deportar-hi els que viuen de manera irregular dins el bloc. El bloc europeu, no el bloc de casa teva. Tontuaguer. A veure, si comencem a crear camps de refugiats, que no sigui un eufemisme, per camps
de treball per camps. Ja sabem com acaba el dels camps. I no sempre és, oi, goita, aquest camp, aquests girassols. No sempre acaba igual, Quan estem parlant de deportar. Podria ser, perquè diu, no, és que el d'Itàlia que han fet amb Albània és molt bo. Bueno, si a Europa hem de fer camps de deportació, on es faran? A Àfrica. Podria ser que a futur una persona sortís de Ghana, capital Accra, tornés a Europa i li diguessin et deportarem a un camp de deportació de Ghana, i que l'altre digui jo ja vinc de Ghana, no cal que us gasteu els calés. De fet, vinc perquè passo gana. Podríem fer una... És que pinta que al final els camps de deportació s'acabaran fent als països d'origen i perdrà tot sentit. O el guanyarà, depèn de quin partit votis, clar, òbviament. Aquest solet que entra aquí a la tarda a la cuina, mitja vida. Half-life. L'altra mitja vida és respirar. Eduardo Zaplana, que us sonarà. Hòstia, de què em sona aquest tio? El del PP. Quan t'he dit Eduardo Zaplana, has anat a Google i has buscat Eduardo Zaplana vivo, Eduardo Zaplana muerto. Perquè ara mateix és l'Eduardo Zaplana de Schrödinger. Hi ha molta gent que no sap què. Ha sortit avui en portada, és viu. Aquest home és viu, Eduardo Zaplana, A pesar de que hi hagi molta gent que pensi tampoc no passaria res, sí? Vale, doncs Eduardo Zaplana l'han condemnat a 10 anys i mig de presó. Per lo que va fer als anys 90, amb el senyor aquell del bigotet, que ara no té bigotet, l'Aznar. Però 40 anys després li cauen 10 anys. Però, a veure, però que ens hem tornat bojos o què? 40 anys després li estan dient a aquest tio que no hem tingut temps de condemnar-lo. S'esperen una mica més i ja se'l troben pa allà, aquest home, Eduardo Zaplana. Hòstia, Zaplana, jo em pensava que aquest home ja no hi era. En vigor el canvi que beneficia els presos d'ETA. Titular, dic, a veure, beneficia. Ells no acaben complint la condemna que els hi tocava? Que m'he perdut alguna cosa de la llei? Els hi tocaven 20 anys i en feien 10 a fora i 10 a dintre, convalidava com un Erasmus penitenciari. Jo crec que el titular hauria de ser més del que és just o no just pels presos d'ETA. O sigui, bàsicament, si no s'aprova aquesta llei, hauran de complir més anys dels que els hi toca. Si s'aprova, compliran els que els hi toca. I si m'he perdut alguna cosa, poseu-m'ho als comentaris. Juntament amb allò que us havia demanat abans, que ja no sé ni el que era. Rovira, no el Dani, que pensaríem, doncs mira, encara, la Marta, Rovira, la Marta, diu que va informar Junqueras dels cartells. O sigui, Junqueras diu que no té ni idea del que va passar. Jo no en tinc ni idea. I la Marta diu, jo t'ho vaig dir. Ara què? Si no hi ha correus, o whatsapps, o àudios, o merdes, que no surtin. I si s'han esborrat tots, què? Ara, a qui et creus dels dos? Cau un Déu sagrat. No em sona a mi que em vegis dir res, Marta. Jo estava allà i jugava al Candy Crush, però no em deixaven fer res més. És raro, tot plegat. Les primàries més estranyes estan quedant a Esquerra Republicana de Catalunya. Sort que hi ha eleccions americanes ara d'aquí 4 dies als Estats Units i es deixarà de parlar una estona d'això, perquè si no... Londres diu que vol aprimar els obesos per millorar la productivitat. El titular en si té mica, O sigui, has d'entrar dintre perquè si has d'entendre que els vol aprimar per millorar la productivitat, molt m'ho has d'explicar a poc i en mayúscules per veure com has arribat a aquest titular. Diu que els grassos, a l'atur, se'ls podria tractar amb injeccions perquè tornin al mercat laboral. Mira, tant el titular com el sotstitular, desafortunat. Els grassos se'ls pot injectar perquè tornin a treballar. Hòstia, molt m'ho has d'explicar això perquè no sembli que et foten una injecció que tires com al matadero. Jo, mira, no ho sé, però m'ha semblat que aquest titular i sotstitular eren molt desafortunats. Però molt, Els grassos a l'atur se'ls podria tractar amb injeccions perquè tornin al mercat laboral. Vinga, tira, gordo, que no... Mira, de debò, Però és que avui tinc la pell més fina. El govern diu que ajudarà els joves a pagar l'entrada d'un pis. Doncs em sembla bé, almenys a partir d'ara tots els pisos tindran rebedor i pagat per la Generalitat. Què? Home, els ajuda a pagar l'entrada. Rebedor, passadís... que no... L'entrada. El que es dona per poder... La part aquella que no donen els bancs... Vale, jo m'ho he agafat literal. He pensat l'entrada i he pensat, mira, al rebedor poses una placa, aquest rebedor és gràcies al govern... I tires, escolta'm. Diu que TikTok sabia que hi ha menors que es despullen per diners a la xarxa. No es podia saber que ho sabien. O sigui, si tu estàs a casa i parles de que t'agradaria tenir un calefactor de 2.000 watts, al cap d'un segon t'arriba un tiktoker o un anunci que et diu vols un calefactor de 2.000 watts, no sabran que hi havia menors que es despullaven a canvi de diners.
Ves que no ho sàpiguen i mirin cap a un altre cantó, com a Europa amb l'independentisme. I per acabar, diu que hi ha 6 persones més a les que ja hi havia que denuncien el cantant Sean Combs. Sean Combs, per qui no sàpiga el qui és Puff Daddy, per qui no sàpiga què és P. Diddy, vale? Doncs 6 persones més que l'han denunciat. Jo crec que a aquest tio li costarà sortir d'això, De Mbappé ja en parlarem un altre dia, que sembla ser que mig fals, mig no sé què, que no queda clar, que una cosa és P. Diddy i l'altra és Mbappé. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, Déu Dios.